Mira, mira quines esteles s'han deixat. Marcando! Les esteles que han deixat a dalt. Iuhu! I la Núria. Sí, segur. Jo recordo una vegada baixant aquí pel David, amb el David, aquest tros. Sí, home, aquí allà, aquí a David i a mi es va vaig per allà. Hi ha que tirar cap a la dreta.
Núria! Què fas? Collons? Estem massa a prop del riu, aquí. Bueno, estava collonut, eh? Molt bona. Molt guai.